com esteu? Molt bé? Doncs perfecte. Avui estem en un altre nou vídeo de Fer Ferotge i avui ens anirem a l'individual. Continuarem supervivència. I que ara us ensenyaré unes quantes coses que no sabeu i que ara us ho vull dir. Primera. De nit, no? Crec que estarà de nit, sí. Primera, un moment, quan es descarregui el terreny. Mira. Primera. Mare meva, però què fas amb un destral de ferro? Mare meva, però què fas dins d'aquesta casa? Un moment, que es carregui el mapa. Mare meva, què fas amb un escut? Un moment, que surto. Jolín! Vale. Mare meva! Mare meva, què fas amb una plantació de canyes? Mare meva, què fas amb llibres? Mare meva! Com és que estàs full Iron menys els pantalons? Totes i moltes altres respostes estaran contestades després de la publicitat. Mai us ha passat que ets un youtuber i ets un patat en Minecraft Supervivència i vols demostrar que ets molt bo? Home, esclar, és que m'agradaria tenir subscriptors, likes i ser una mica famós en el col·le, l'institut o la universitat. Per això s'ha inventat el Minecraft fàcil. És l'únic Minecraft on hi ha els monstres que no et fan mal. Ja ha acabat la publicitat. Doncs, nois, la destral de ferro l'he aconseguit. L'he fet amb ferro i els llibres els he anat a buscar amb la destral en aquella vila. Com és que no ho has gravat? Doncs perquè ho volia gravar. Ho volia gravar, però és que no se m'ha quedat gravat. I per què vas full iron? L'hauràs agafat el creatiu. Us puc demostrar que no. Això no és meu, l'ha rebentat un creeper. Vale, com veieu, aquesta ja està il·luminada. Aquesta cova. Això estava ple de carbó. D'acord. Això també estava ple de carbó, que em sembla super raro. I tots els forats estaven plens... Bueno, aquest no. Iron... No, aquest no. Iron i iron. Ha sigut una de les millors mines de la història. I mira que és petita. Bueno, avui, volia fer-ho d'aventura, ja que portem 2 minuts de vídeos. Sí, portem 3 minuts. I avui el que volia fer era fer la meva futura casa. El que havia pensat ha sigut per fora de pedra, o sigui, pedra normal, pedra fabricada, que crec que tinc en el cofre, espero tenir-ne. Vale. El terra, sí, mira, el terra el vull de fusta, que ja en tinc, però no molta, i tot l'altre vull de... Bueno, i les parets les vull de sorra. No en tens ni per començar, però crec que tenia portes, no? Tenia portes? Pues no passa res, en rebento unes quantes. Portes. Mare meva, Bernat, i d'on ho rebentaràs? Pues de les que menys es facin servir. D'aquestes. I podries agafar ja directament la fusta d'aquí. I ja està. Cap misteri. He agafat la... Sí, tinc la porta. Vale. Com començarem? Primer necessitarem l'explanada, de manera que començarem a cavar. Jo havia pensat de fer com... Jolín, com se'm lagueja. Ficaré a la 1.9.2 al següent. Jo havia pensat de fer un pont en el riu i fer la casa a sobre. Però no. Millor... Mira, aquesta explanada és molt bona. Perfecte. Em vaig
Un moment, vaig a cuinar pedra. Agafo la que tinc aquí. Agafo la que tinc. I la poso aquí. De carbó en tenim sobrats. Vale. Agafem la pedra. A la roca, vull dir. Un moment. No la... Ai, no la cuineu tota, Em vull 4... No, 2, 6. És que vull fer escales. I per les escales se necessiten... Sí, no em feia... Sí, 6. Se necessiten 6. I d'acord, vale, perfecte. Agafem els 3. D'acord. I seguim, vale. D'acord, la meva casa... Sí, d'acord, la meva casa tindrà porta... Per què ha passat? Vale, la meva casa tindrà porta doble, o sigui que tindré que agafar una altra porta. D'acord. Una altra pedra. Vale, va. Endavant. Vale, serà de doble porta. Vinga, vale, perfecte. Una porta. 2 portes. I 3. Segurament uns estaran avançant el vídeo perquè ja sé que és molt rotllo veure construir a una persona. I jo faig el que puc, la veritat. És que gairebé ningú no em demana res i com que no estic inspirat a què fer, doncs tardo bastant a penjar el vídeo. I això és el que passa. Bueno, ja tenim la nostra porta. Aquí ficarem vidre. El terra... Les parets hem dit que... No, les parets ja seran de pedra, que ja m'agraden així. No la vull tan petita, aquesta casa. La casa... Uns direu que parlo malament, però és perquè sóc de l'Empordà. I poder em miren els de Barcelona que hi ha un lleuger canvi de llengua en català, que gairebé ni es nota. Però bueno, són diferències, així és la vida. No ho pots canviar. Me'n vaig agafar pedra a sago. M'agradaria tenir un pic amb toc de seda. Seria molt bo, sobretot per aconseguir la pedra i les construccions. M'aniria molt bé. Bueno, vinga, 14. No vaig comentar, vaig comentar en el vídeo que vaig intentar gravar, però al final no se'm va quedar gravat, que el meu número és el 5 i que el meu color és el blau. Vale, ara mateix... Jolín, el que passa, el temps. A veure, jo he començat a les... A quina hora he començat a gravar? A veure, la durita no m'importa, vale. És que no me'n recordo a quina hora he començat a gravar. A veure... Vale, no, ja sé a quina hora tinc que parar. Vale. Jolín, lo ràpid que ha passat el temps. Sembla... És que per mi ha passat volant. 15 minuts ja hem portat, així. Però és que és impressionant lo ràpid que passa el temps. Aquesta casa serà una mica espaiosa, o sigui, 2 més així i 2 més així. Perfecte. D'acord. El terra ja canviaré, clarament. El terra, fora de càmeres, ja veureu que fora de càmeres aquell bosc ja no hi serà. Perquè ho hauré agafat tot de fusta, l'hauré creat en taulons de fusta i l'hauré ficat en el terra. I aquesta pala estarà al vermell. De manera que em faré una altra pala de pedra i amb l'altra pala de pedra, quan se'n torni a gastar,
podré fer... com es diu? Podré fer una altra pala de pedra amb perfecte estat. D'acord, de manera que així fiquem aquest, un aquí i dos més en allà. D'acord. Doncs aquesta serà la nostra casa, 4 minutets, ens falten... Ja sé que serà una pesadilla, això per vosaltres. Avanceu el vídeo si us dona la gana, perquè... Bueno, això és un mareig, us comprenc molt, vale? Per des que estic refredat, us comprenc molt que això sigui un mareig, perquè jo de vegades he tingut marejos veient altres youtubers i us ho comprenc, vale. Aquí hi haurà el bloc, sí, i aquí hi haurà l'altre. No serà... Bueno, no és el primer sobrevivencia, però no serà l'últim. L'últim, no l'últim. De manera que... Si en els comentaris em teniu que dir coses a millorar, estaré molt agraït. Bueno, jo ja sé que me'n posareu moltes, perquè jo ni piu amb aquestes coses de sobrevivencia. I... segurament, en el següent episodi, el terra d'aquestes cases de pedra ja no hi serà. Teniu que estar-ne més que segurs. Ens queden 2 minuts per arribar als 15. Vinga, va. I uns quants minutets, pocs, poder un, perquè es faci la nit. Crec que ja acomiadaré el vídeo. Sí, ara l'acomiado. Miniatura rapidita. Bueno, no sé de què em queixo, perquè... No sé de què em queixo, perquè estic en Pacífic, que poder en el següent episodi... Amb la destral. No, amb la pala no, amb la destral. Amb l'escut. Ja es dirà futura casa i episodi no gravat. Futura casa i episodi no gravat. Agafem de pas la roca i en marxem. I fins la pròxima, nois! Bueno, fins la pròxima... Bueno, encara estic aquí jugant, però ara sí. Fins la pròxima!